Vaig conèixer aquesta escola d'estiu fa 3 anys, a partir d'una companya que està dins de l'organització. M'he volgut apuntar primer per reciclatge. Com a directora d'escola penso que m'he d'imbuir del canvi de paradigma educatiu, que a l'escola hi estem molt ficats. He vingut tota la setmana, aquests 4 dies, a formar-me, a fer un curs sobre els projectes de treball. Normalment aquí és com un punt de trobada, de vegades amb amistats, amb gent que treballa però que estan com per diferents escoles de Catalunya, doncs ens trobem aquí. Trobes la gent de diferent mena, gent que ha triat diferents formacions, vol dir que té diferents necessitats i el moment de parlar és quan veus que ell pot ser molt ric en una cosa i jo en una altra, i aquí ens enriquim tot. Aquí a l'escola d'estiu a vegades sí que ens trobem mestres que venen a buscar receptes, venen a buscar que els diguem com s'han de fer les coses, però això no ho trobaran a l'escola d'estiu de Roda Sensat, però sí que trobaran moltes eines, trobaran molts companys i molts d'espais per això, per fer una reflexió a fons. Xarxes pel Canvi és un programa d'innovació educativa que neix de la signatura d'un conveni entre 4 entitats. Aquesta formació té molta importància al contingut de la formació, que és el que sabem sobre l'aprenentatge, el que sabem sobre neurociència. Té molta importància repensar el propòsit, però té la mateixa importància el com ho fem. Per tant, la pròpia formació és un model de com ho podem fer al claustre i com ho podem fer a l'aula. La temàtica en principi és, per anar imbuint-nos, ens donen dinàmiques, estratègies, diferents dinàmiques que podem utilitzar a l'aula, però les experimentem i analitzem els 7 principis de l'aprenentatge. Hem apostat perquè els formadors siguin docents d'aula, és a dir, no hem anat a buscar experts. Pensem que aquest any, no sé, jo veig molta il·lusió, moltes ganes de canvi, moltes ganes de participar, i és el que intentem també a l'escola d'estiu, que sigui una escola participativa. Hi ha una xarxa d'agents educatius al barri i aquesta xarxa, que es diu 033, doncs ens reunim en aquesta escola d'estiu i la fem. Quan va començar fa 11 anys, sobretot eren mestres, educadors i gent del barri, i ara no, ara som el 50% de la zona i el 50% de fora. Anem alternant, anem fent des de conferències relacionades amb aquesta diversitat que tenim, i avui hem fet un taller aquest matí molt dinàmic, molt vivencial, molt de creixement personal. La fem nosaltres i aleshores parteix molt de la nostra necessitat, de la nostra realitat, de les nostres inquietuds. Aquí a la zona nord especialment, doncs com hi ha un desequilibri, hi ha poca equitat, doncs aquest desequilibri fa que ens haguem d'esforçar més i ens volem formar en tot el que calgui per estar bé. El fet que sigui la mateixa temàtica però vista des de diferents prismes ens sembla una visió diferent i interessant. No li diem escola d'estiu perquè la nostra oferta s'emmarca dintre de la programació habitual de la formació permanent. Aquesta oferta és un període més, potser més afavoridor que altres, per poder ofertar formació. Els cursos d'estiu són cursos bastant participatius. El que he vingut a fer una miqueta és agafar noves idees per aplicar a l'aula, sobretot en el meu ram, que és l'educació especial. Nosaltres sempre busquem que les temàtiques siguin per millorar els resultats a les aules. També és veritat que tenim en compte a vegades formacions que tinguin en compte el benestar personal del docent, que també és necessari. És que és molt vivencial, vull dir, del que es tracta justament amb un curset d'estiu és això. El col·lectiu de docents és un col·lectiu que té molt present que necessàriament ha de fer una formació continuada. La necessitat ve sobretot donada per trencar l'aïllament del treball dels mestres a les escoles. Les coses canvien, el món canvia, i el que tu has d'oferir als teus alumnes està en constant canvi i t'has de renovar, perquè si no et quedes rovellat. Al juliol, sense la pressió de treballar i relaxats, podem dir, ostres, aquí hem fallat, això l'hem de fer millor.
mirar altra gent com ho fa i dir «Ostres, és que l'any que viene és el que voy a hacer». És més fàcil a l'estiu, perquè durant l'any, jo no sé la resta de companys, però el ritme és molt alt i a vegades no pots. Tot això no s'aprèn a la universitat, s'ha d'aprendre en cursos, en el dia a dia, però reflexionant.